El PESIC és una plataforma que recolza projectes d'investigació i qüestions assistencials de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Som un grup de professionals amb perfil científic tècnic i estem especialitzats en imatge mèdica, com processar-la i com interpretar-la perquè sigui més útil per la recerca i l'assistència. Hem participat en un projecte multicèntric amb l'Hospital Clínic i l'Hospital de Sant Pau, on hem analitzat imatges cerebrals d'uns 8.000 nens i nenes per investigar quin és l'impacte de la lactància materna en el cervell. Aquests nens tenien entre 9 i 11 anys d'edat i el que hem vist és que els que havien tingut més mesos de lactància tenien unes regions del cervell que eren més robustes, com més sanes. Hem comprovat per primera vegada que la lactància té un efecte anys després sobre la integritat, la salut cerebral. Un altre exemple seria el projecte Vasculòmics, que recull imatges mèdiques i dades clíniques de pacients pediàtrics amb malalties cerebrovasculars que en molts altres hospitals no s'han pogut recollir aquesta quantitat de dades i ens permeten crear algoritmes d'intel·ligència artificial per intentar fer una segmentació de diferents regions anatòmiques. En aquest cas serien les venes i les artèries. Gràcies a que en aquest hospital es concentren molts naixements, molts recent nascuts, tenim capacitat d'estudiar malalties que no és possible estudiar sense mostres suficientment grans. Per exemple, l'infart neonatal és un tema que hem investigat i hem trobat coses interessants. Per exemple, a quines regions del cervell es veuen més afectades per l'infart cerebral neonatal. O, per exemple, estudiem també quin és l'impacte de la prematuritat en el cervell. Els nens que són més prematurs, quines característiques presenten típiques d'aquesta malaltia. Com a plataforma, les eines que desenvolupem són per recolzar projectes de recerca, tasques assistencials per professionals clínics. Per exemple, hem col·laborat en departaments com psiquiatria, oftalmologia, oncologia o neurologia, entre d'altres. Els serveis que oferim també van enfocats a entitats externes, com empreses farmacèutiques o altres hospitals. El treball es reflecteix en publicacions científiques, divulgacions en congressos, patents i també formació acadèmica, tant estudiants de pràctiques, projectes finals de carrera, de màster o a l'etapa doctoral. L'objectiu principal és demostrar que l'anàlisi de l'imatge mèdica pot aportar valor per a la recerca i l'assistència en el nostre hospital.